Vale. Heu d'omplir aquest got de vidre amb tots els materials que teniu fins que arribi a dalt de tot, perquè no quedi res. Fins dalt de tot, eh? Sí, sí. Ara més grande. Ja. Així? No, encara no. Encara està una mica buit. Sí. Jo com això. Ai. Ja està. Uau. Amb l'aigua ho has aconseguit, una mentida. Si no hagués pas per l'aigua no estaria fins al capdamunt, no? Sí, sí. Està, no? Aquesta, no? Bueno, és que tota pedra fa paret. Encara que sigui una cosa petita, pots fer... Arriba fins al de tot.